Guils, Apap i la Jove Orquestra Simfònica del Vallès s'han estrenat amb un concert al Parc Catalunya en el marc del cicle 30 nits. La cita amb la música clàssica, més, compta amb el marc privilegiat del Parc Catalunya, un espai ideal per combatre amb la bona música la calor d'aquests dies. Naturalment, donat l'indret en el qual van tocar l'espectacle, va ser gratuït. La Jove Orquestra Simfònica del Vallès ja s'ha presentat en societat en el marc del cicle 30 nits. Després d'una setmana d'assajos va arribar l'hora de la veritat per una cinquantena de joves músics vallesans. Els alumnes van treballar el repertori de la mà del reconegut violinista francès Guils Apap i amb la col·laboració dels solistes de la Simfònica. Aquests joves, d'entre 12 i 18 anys de les diferents escoles i conservatoris de la comarca, ja coneixien el programa escollit per la direcció, centrat en Rossini i Mendelssohn. Així com també han tingut el plaer de treballar en companyia d'aquest músic francès, acostumat tant a ser solista de les més prestigioses orquestres com a dirigir conjunts i també ensenyar a les joves promeses.